Des d'aquest dijous, senyals com aquests marquen els espais que formen part del Circuit d'Art Contemporani de Barcelona, una iniciativa de l'Associació Art Barcelona a través de la qual 36 centres com museus, galeries i fundacions uneixen forces per apropar l'art actual a ciutadans i visitants de la ciutat. Aquesta és una iniciativa pionera en el món. No hi ha cap altra ciutat en el món que tingui una senyalització, un circuit d'aquestes característiques. Un dels èxits d'aquesta iniciativa ha sigut per primera vegada unir en un sol projecte als museus, a les fundacions, a les sales d'art i a les galeries d'art contemporani. És la primera vegada que passa a la ciutat amb un projecte d'aquesta envergadura. Els senyals que marquen el circuit no només actuen com a indicadors en l'espai, sinó que se serveixen de la tecnologia per donar informació als usuaris mitjançant codis QR. A més, també volen ser un element simbòlic. Que és una idea, doncs, una mica de la sanació que l'art contemporani provoca, tota la cosa simbòlica i present convoca una gran sanació. I, per tant, han fet com una broma, també, simetritzant l'idea de la farmàcia, la idea de la vitamina, la idea de l'enfortiment tant espiritual com intel·lectual que pot produir l'art contemporani. Centres com el MACBA amb l'exposició Art 2. Són un clar exponent de la intenció del circuit, mostrar espais públics i privats amb una programació de creació contemporània basada en l'excel·lència. Els centres de més petit format, però com la galeria Projecte SD, també tenen cabuda en aquesta iniciativa, ja que pot ser una bona via per obrir-se a més públics. En la inauguració oficial del circuit a la Fundació Suñol, un altre dels centres adscrits, l'alcalde Xavier Trias ha recordat que projectes com aquest composen una de les apostes de futur de la ciutat. És, a més, una mostra de la capitalitat cultural de Barcelona. La ciutat hi surt guanyant, i surten guanyant els equipaments públics, i surten guanyant les galeries i els centres privats que es dediquen a l'art contemporani, i surt guanyant també el posicionament de Barcelona en el món. A banda d'aquesta senyalització, el Circuit d'Art Contemporani compta amb altres canals de difusió, com l'edició d'un mapa guia i una aplicació digital interactiva.